si Catalunya fos un país miserable que no tingués un xavo, tant se'ls en fotria. Segur, això. Però, amigo, això és el galliner, d'on surten els ous. Si està conforme de no tenir pensió, de que li deixin el sou, de que no li respecten cap dret seu. Si està conforme d'això, que no voti. Hem de saber votar sempre amb aquest termòmetre. De quina manera estarem bé? Quan els pobres estiguin bé, tots estarem bé. Si jo ja em plantejo només que els rics estiguin bé, tots els de sota estaran malament. Si em plantejo la classe mitja, fins aquí estaran bé, però d'aquí a aquí estaran malament. Doncs fem-ho des de baix i tothom estarà bé. Que se'n passi per sobre del que ha decidit la gent, és allò que dius, esto, perdoni, esto es colonialismo, esto se llama colonialismo. Yo no me siento ciudadano, yo me siento un súbdito. Esta situación es el final de una permisividad en que el gobierno central sabe que Cataluña siempre o se ha negociado o se ha vendido. Nosotros el día 9 de noviembre tenemos que estar delante de los colegios con el voto en la mano. Si están cerrados los colegios, la prensa internacional tiene que vernos a más de 3 millones de personas con un voto en la mano que la queremos poner dentro de una urna. Un cop Catalunya sigui lliure, llavors tothom voldrà fer el mateix. Diran, ai, mira, allò va bé, nosaltres també. Aconseguirem que la nostra estimada Catalunya sigui independent. Com deia aquell, s'ha acabat el bròquil.